Un cop haguem creat un portafoli en grup, anem a veure com lliurar-lo a una activitat d'un curs perquè el professor el pugui avaluar. Primer de tot anirem als meus grups i seleccionarem el grup que ens interessi. Seguidament anem a portafolis. Ens situem sobre la col·lecció que volem lliurar i fem clic a la icona del candau. Un cop a l'apartat de compartir, anem a opcions avançades i activem l'opció Permet copiar-la. D'aquesta manera es podrà fer una còpia de la col·lecció. Tot seguit fem clic a Desa. A continuació fem clic a la icona de la maleta, accedim a Crea i seleccionem l'opció Còpia. Introduïm el nom de la nostra col·lecció i ja ens apareixen les dues pàgines que conformen la nostra col·lecció. Cal anar amb compte, especialment si el professor ens ha convidat a més d'un grup, ja que el títol de la col·lecció pot ser el mateix. Per això, a banda de mirar el nom de la col·lecció, també hem de comprovar el nom del propietari per assegurar-nos que estem compartint la col·lecció que toca. Un cop comprovat que la col·lecció pertany al grup amb la que estem treballant, fem clic a Col·lecció de còpies. Podem editar el nom o deixar-lo tal i com està. Continuem i també podem decidir si volem mantenir les pàgines que ja són a la col·lecció. En aquest cas també ho deixem tal i com està. Fem clic a Continuar i altre cop el botó Desa. Si ho hem fet tot bé i tornem a l'apartat Crea, veurem que hem fet una còpia exacta de la col·lecció que hem treballat en grup. Ara, doncs, només quedarà entregar-la a l'aula del campus virtual. Per fer-ho, anem a la tramesa de l'activitat de l'aula virtual, accedim a afegir la tramesa i ens deixarà seleccionar quina col·lecció volem trametre. En aquest cas seleccionem la que hem copiat, la del portafoli del grup, i desem els canvis.